A dinar? Però si són les 9. Per parelles, cadascú amb el seu company. Eh? Sí, cada nen té un company, així és molt més difícil que es perdin. Tots necessitem tenir algú, no? Esclar. No et segueixo. Bé, doncs... La Barramunda. Què passa? Dijous que ve parlaré a la classe de la Barramunda. És el parent més pròxim dels tetràpodes. Genial, és fabulós. Ai, em moro de ganes de sentir-ho. M'encanten les teves xerrades dels dijous. Tant de bo avui fos dijous. Ai!